nen Jesús. Això que vol dir que és? Mateu, hem de parlar. Ai, per telèfon, no semblava un pèl trist. No ho sé, poder ser penjat. Raquel, però què dius? Si està desanimada, li doneu un porro si està desanimada. I l'animeu una coi, que sembla mentida. Ara, us he d'explicar una cosa. És la meva amiga. La seva nòvia. La teva què? Escriptora de guions! Som hereu del tocar l'Ignasi. A la curva, segur. Bon dia a tothom! Perdoneu, és que he sortit de Barcelona pensant, la curva. Que lo digo, que lo digo. ¡Me caso! Avui farem curt de whisky, veus que bé? Tu no volies ser museu? Home, tieta, què dius? Preservatiu! De què ha sigut la idea de la nau segur? La nau! La història del derecho i un altre pijama. No m'agrada que m'esgarrapin. Susana em fa mal i em pica. I més, pot infectar. M'estic empalmant. Mira, toca. Què dius, no? Puta fam, hòsties, que estic tan sol. Però si només fa 3 mesos que surts al tele. Per què passa, que no t'agrada follar? No, no m'agrada. Ho trobo brut, lleig, coses de comits. Però què vol dir que no folleu? I ara per què has fet això? Ho sento, se m'ha No, escapat. no, escolta, no podem, Vinga, Oh, però que dalt hi podem anar. Fem una mica aquí, va. què dius? No s'ho fan, qui s'ho ha de fer per nosaltres, ja ho dirà, no? Que la Juani és de part, que la Juani és de sempre. On és a pare de sempre. Doncs mira, si vols que vagi de putes, seguiré de putes. Truques demà i em demanes hora. Has de fer un quiqui, m'ho i oblidar la Juan. No t'hi vull a tu a casa. Tranquil, però què vols? Vull que anem al llit. Tu ets el seu amic. Vol una pipada? Què és? Un porro per drogar-se? És un porro per riure. Si només és per lliure. T'has posat, no? Vol dir que té confiança. Anda, vella, mare! Mare, tu! Vens a dalt i botifarra! Pum, pum, pum! No cal que t'enganyis. Tranquil·lo, Samànico! Em posava el mostrador i buscava un punt. Mira la Maria, més de una establia, pum, pum.